T'ho diré sense embuts, et deixo. He pensat tant cops aquesta carta i he rumiat tant la manera com t'ho diria. Mírame, que em comprengui, preocuparé no ferir-la, seré firm i delicat alhora, etc., etc. Que a la fi m'he decidit a tirar pel dret, així que ja ho veus, et deixo tot. Ho deixo, la casa, la feina i tu, i més clar encara, et deixo per una altra. Sí, exactament això que estàs pensant. Com una bandarra, com un podrit fill de sa mare, com un porc amb qui en mala hora et vas casar. Ara, fa 13 anys, soc tot això i moltes coses més. Un irresponsable, un immadur, un boi que hauria d'anar a parar al psiquiàtric o a la presó. Tot el que vulguis, nena. A les apatges on vagis a vessar les llàgrimes de dona abandonada i trobaràs tota la comprensió del món, el que no em perdonaran. I, de retruc, no te perdonaran a tu. És que deixi la feina, d'això sí que es faran creus als amics que te quedin i que te aconsolin dient que aquestes coses passen cada dia, però que deixi l'arquitectura amb el prestigi, les peles i la responsabilitat. A partir d'ara, prepara't. Aquesta és la paraula que haràs de suportar-me a vegades i creu-me que ho sento. Això no és normal, no és lògic i et miraran de cua d'ull per si s'acomana via vaginal, vull dir.